El CFA Rafael Ferrer és un centre educatiu dedicat a la formació de persones adultes i situat a Molins de Rei. En el curs 2023-2024, el centre compta amb 7 professors i uns 450 alumnes, de los quals uns 30 cursen el graduat en educació secundària, més conegut com AGES. Aquest vídeo tracta sobre les experiències passades, presents i futures d'aquests alumnes. Hola, bona tarda, em dic El Hadji, tinc 18 anys i vaig néixer a Gàmbia, tot i que els meus pares són del Senegal. Visc a Sant Feliu de Llobregat i em vaig apuntar a l'escola d'adults Rafael Ferrer de Molins de Rei per poder fer un curs de GESO. Hola, em dic Elisa, tinc 68 anys, vaig néixer en Molins de Rei, visc a Pallejà i estudio en el GES 2. Hola, em dic Conchi, tinc 21 anys, vaig néixer a l'Hospitalet, ara estic vivint a Vallirana i estic estudiant a l'escola d'adults de Rafael Ferrer, estic a GES 1. Tot i que aquí a Catalunya és molt normal poder estudiar des que som petits, allà a l'Àfrica jo vaig tindre la mala sort d'haver de començar a treballar amb 7 anys per poder ajudar a la meva família amb la pesca. Després d'acabar la primària, la meva mare ja em va buscar una feina i em vaig posar a treballar en una aturada del treball. Vaig fer 2 anys de FP d'administratiu i comercial. Com em vaig casar amb 20 anys, vaig tenir els meus 2 fills i vaig oblidar dels estudis. Anys enrere, a l'ESO la vaig tindre que deixar perquè sofria bullying per part dels meus companys. Li vaig intentar explicar al meu director i als tutors i als meus pares, però tant els directors com els meus tutors van dir que no s'ho creien. Llavors vaig decidir deixar-ho. Doncs vaig decidir tornar a estudiar per poder optar a un salari digne i a un treball amb cara i ulls. Sempre m'ha agradat estudiar i quan vaig a poder tornar als estudis vaig començar fent cursos i vaig sentir que m'agradava amb el suport dels professors que veien que tenia possibilitats i ganes vaig continuar fins a arribar al GES. Quan va passar el temps em vaig donar compte que si no espavilava em aniria a fer gran i no tindria ningú títol i no podria fer res amb la meva vida. Llavors em vaig buscar i vaig veure que hi havia alguna escola d'adults que ho vaig veure com una altra oportunitat. Doncs crec que vull estudiar robòtica perquè crec que és una molt bona sortida laboral a futur. Tinc 2 assignatures pendents, l'informàtica i l'anglès. Intentaré fer-les el pròxim curs
li dedicaré els 2 anys vinents com a màxim. Després pot ser que jubil. Pues ara estic concentrada en treure'm aquest curs. No és que m'agradi molt estudiar, però és el que estic a fer. I bueno, si em surt alguna feina o alguna oportunitat de treball, l'aprofitaré. Les històries que hem conegut són només 3 de les moltes que passen cada curs per la nostra escola. Són només 3 exemples que volen mostrar la gran diversitat d'alumnat que hi ha al GES, sigui per edat, origen, nivell, estudis previ. Som alumnes molt diferents i amb històries úniques, però que comparteixen objectius i inquietuds en un moment determinat. Cada alumne que passa pel GES té una motxilla personal plena de dificultats i problemes, però també il·lusions i ganes de reconduir la seva vida. És justament l'esforç del grup i la seva voluntat de superar aquests obstacles el que fa que al final la majoria siguin històries d'èxit.